Hola, bon dia, com està? Nosaltres aquí de nou per comentar un llibre. I avui portem un llibre, doncs, la veritat, molt especial, no solament pel tema, que també, però sinó per l'edició, per l'estructura de l'edició. Hem d'admetre que nosaltres no coneixíem a Isatròlec, entre altres, és el pseudònim de Joan Baptista Mengual i Llull, i no teníem ni coneixíem aquest autor valencià del País Valencià, que ens ha sorprès moltíssim i d'una manera molt agradosa. Parlarem una mica de l'autor, tot el que he pogut saber nosaltres. Els haig de dir que aquest llibre em va venir recomanat i jo, que faig cas d'allò que em recomanen les persones de les quals me'n refio, doncs la veritat és que vaig agrair molt i he agraït molt que em recomanessin aquest autor. Ell va néixer l'any 1945 i a un poble, deixin-me que ho miri perquè no es pensin que... aviam. Sanet i els Negrals a la Marina Alta, a l'any 45, i va morir a València l'any 1992. O sigui que poc més de 50 anys. Va morir molt, molt aviat. No obstant, va tenir temps de fer una obra literària, doncs no direm ingent, però sí que va deixar uns 5 o 6 llibres, doncs, per lectura nostra i molt agradosament que el puguem llegir. Aviam, el títol d'aquest és Mèrica Túfols i narra la història d'una noia que viu en una cala amb els seus pares i és una cala molt solitària on tota la seva vida la passa només en allà i molt poquíssimes vegades es desplaça al poble més proper. Està explicat en primera persona per la Mèrica Túfols, tot i que ella ja ens diu des del principi que Mèrica Túfols no se'n diu, sinó que això és un nom que se li va posar i que ella, doncs, no li ha semblat malament i que l'ha continuat. És la porten a costura, que després descobreixes que ben bé costura no és, sinó que la porten a l'escola i han de fer un viatge gairebé de 2 hores per anar i venir. El pare l'acompanya, bé. Ella aprèn a comptar fins a 30. I aquesta és una dada important, perquè tot acaba amb 30. Les edicions, les pàgines arriben fins a 30, després tornen a començar, arriben fins a 30, i fins que ens plantem a l'edat d'ella, que ens va explicar més o menys la seva història, als 30 anys, però que quan tu ja te n'adones que potser passa d'aquesta edat, vull dir, perquè ella només sap comptar fins a 30. Això només és una dada important, perquè dintre del llibre, doncs, no té significat. El que et costa més d'explicar és l'edició i com està estructurada aquesta edició. Quina bona imagineria que van tenir, suposo que l'autor i amb el qual, doncs, els editors hi van estar totalment d'acord. Hem de dir que aquest llibre, el pròleg és de Joan Fuster, és un pròleg molt petit de Joan Fuster, que, com és un bon llibre, no cal que faci un pròleg gaire llarg. Fa un pròleg curt perquè diu el llibre és bo, no es defensa per ell mateix, i té tota la raó. Aleshores, com explicar-los-ho? Miri, el llibre, sí, té molt poques pàgines, però no, comptarem fins a 60, 60, 70, com a molt, perquè ja els dic que arriba fins a 30, vull dir, després torna a començar, perquè com està escrit en primera persona, ella arriba a 30 i després torna a començar. Aleshores, doncs, diguem-ne que, aviam si es pot veure bé, doncs, les pàgines que són per ells, doncs, tenen el marge cap dins, a prop del llom, les planes que comencen, que són senars, també tenen el llom, o sigui, que és a dir, que fa així. Escriu però no escriu d'esquerra a dreta,
No, al revés, no escriu de dreta a esquerra, sinó que escriu normal, l'únic que al marge, doncs això és una de les edicions. A part, la numeració. Aleshores, mentre després, doncs, quan hi ha una cançó, hi dibuixen una mena de pentagrama. I té una cosa que també penso que és molt rellevant. Fins a un determinat moment, fins que se suposa que arriba a una determinada edat, les lletres són en verd. Vull dir, les paraules, tot. Vull dir, la lletra no és en negre, sinó que és en verd. Però a partir d'un determinat moment sí que les lletres passen a ser negres, com ho podem veure aquí. Té molts encerts, editorialment té moltíssims, moltíssims encerts, perquè doncs, coses que, per exemple, aquí doncs, és una mena de poema que es posa en un requadre. És que mentre ho vas llegint, doncs, el text i l'estructura d'edició encaixa. Vull dir, dius, està molt ben trobat perquè el que t'està explicant ha estat realment molt ben reflectit a l'hora d'editar-ho. I no sé què més dir-los, perquè jo faria com Joan Fuster. El llibre es defensa per ell sol i els recomano que el llegeixin. Que el llegeixin i que gaudeixin de com està editat, d'aquest joc que fa l'escriptor amb el propi objecte del llibre. No juga amb nosaltres, no. Juga amb el propi objecte del llibre i això doncs, ho fa com molt, molt atractiu. Res més. Jo els recomano, el llibre és Mary Catúfols, va ser Premi Ciutat d'Alacant de l'any 1977, però encara que diguin, ui, de l'any 1977, és un llibre intemporal, es pot llegir ara i ben segur que es podrà llegir d'aquí 100 anys o d'aquí 200. Si és que arriba, i si és que nosaltres, els éssers humans, arribem a 200 anys més, que no crec, tal com està el panorama. Bé, doncs res, llegeixin, de debò. És un bon llibre, és un bon autor, i m'he oblidat de dir-los que Joan Bautista, l'autor, que ara no recordo, Joan Bautista Mengual, Llull. Joan Bautista Mengual Llull, doncs m'he oblidat de dir-los que era metge. Res més. Com sempre, moltes gràcies per ser-hi. A reveure, adéu-siau, estiguin bons, siguin bonets. I nosaltres ja saben que seguim llegint i seguim llegint per portar-los a vostès doncs, els nostres comentaris si els poden ser útils. A reveure, fins molt aviat.